aquest problema. És una comissió que el que està és formada, doncs, evidentment, per polítics que tenien tots ells, això sí, a l'agenda, doncs, la necessitat d'una millora de l'educació, de la formació, sobretot, de les classes populars. Van construir una escola en el carrer comercial de corporacions més important de Barcelona. Això ja és molt entenedor per dir, fem les escoles pels nens pobres de Barcelona, en el carrer més important, nou de Barcelona. I el que es busca és precisament formar ciutadans exemplars, ciutadans cultes, ciutadans modèlics i ciutadans que puguin defensar els seus drets i alhora complir amb els seus deures.